Hola, com estan? S'han de presentar les eleccions del 21 de desembre Esquerra Republicana, el PDeCAT, la CUP, la resta de partits favorables a la independència. La meva resposta és un sí rotund. Cal que l'ANC i Òmnium posin la seva potent maquinària mobilitzadora a benefici de la campanya. La meva resposta torna a ser que sí, i ara miraré d'argumentar-ho. Mirin, de la mateixa manera que hem dit i redit que ensenyant el 155 no desapareixen els més de 2 milions de catalans que han votat independència, ensenyant la votació de divendres passat al Parlament, ensenyant la DUI, la realitat tampoc no desapareix. I la realitat és que el president Puigdemont i el seu govern han estat destituïts i que el cap dels Mossos, Josep Lluís Trapero, també ha estat destituït i no només això, sinó que ja ha estat substituït. En el terreny simbòlic, ni el nomenament de Puigdemont com a president de la República va aparèixer al DOC, ni la bandera espanyola ha estat arriada de la seva asta al Palau de la Generalitat. O sigui que ara mateix tenim una república líquida i un 155 bastant sòlid. Aquest 155 porta incorporades eleccions, el dia 21 de desembre, d'aquí menys de 8 setmanes. Imaginem que l'independentisme no hi va, que el dia 21 a la nit la suma de PSC, Ciutadans i Partit Popular comença a governar. No és tan descabellat pensar-lo junts. Ja els varen veure ahir a la manifestació de Barcelona. Aquí tenen Miquel Iceta compartint selfie d'Albiol amb Millo i la ministra Montserrat. Imaginin Arrimadas i Albiol entrant al Parlament i legislant legítimament en les seves obsessions com ensenyament, TV3, política exterior o immigració. I l'independentisme mirant-s'ho, perquè com que aquestes eleccions les va convocar Rajoy, no són les nostres. Però la realitat és que a un espai físic que existeix i continuarà existint, que és el Parlament, al Parc de la Ciutadella de Barcelona i al Palau de la Generalitat, a la plaça de Sant Jaume, partits polítics com PP o Ciutadans, amb milers i milers de votants al darrere, però aliens al catalanisme polític, governaran. I no perquè siguin més, sinó per incompareixença de l'adversari. Jo crec que aquest seria un negoci ruïnós i que quan el president Puigdemont deia dissabte que calia paciència, perseverança i perspectiva, estava donant una fórmula per entendre que persistir pot voler dir, també, presentar-se a les eleccions del dia 21 de desembre. D'aquí surten moltes preguntes. Per exemple, la primera, per què m'haig de presentar? Perquè ho diguin ells? Mirin, de la mateixa manera que els dic que la república és avui líquida, tirant a gasosa, els dic que l'independentisme ha guanyat políticament. Fixin-se que l'Estat no envia tancs, ni deté Puigdemont. Convoca eleccions. Europa li ha dit ben clar a Rajoy, el que és una bufetada diplomàtica. Suporta el 155, sí, però amb la força dels arguments, no amb l'argument de la força que ja ens coneixem del dia 1 d'octubre. I, per tant, eleccions. Urnes. Recordin què va dir el president Puigdemont el dia 10 al Parlament, el dia que no va proclamar la independència. El sí a la independència ha guanyat unes eleccions per majoria absoluta i 2 anys després ha guanyat un referèndum sota una pluja de cops de porra. Les urnes, l'únic llenguatge que entenem, les urnes diuen sí a la independència. I aquest és el camí que estic compromès a transitar. Les urnes són el llenguatge que entenem. Mirin si són el nostre llenguatge, que les hem hagut de protegir amb els nostres cossos. Quan diem que la independència només té la gent, recordem que la gent es compta en vots. Per què ara no hem de tornar a demostrar que podem ser més? És que a algú li fa mandra haver d'anar a votar alguna altra vegada? I segona pregunta, després de les eleccions, què si torna a guanyar els partits del sí? Hauran de tornar a fer la DUI i entrarem en allò de la roda de la hàmster? Mirin, nosaltres fa 7 anys que som en aquesta història, però el món, Europa sobretot, no han pres consciència de la magnitud del problema fins ara. Per tant, ara el món ha de saber que quan es posen les urnes i hi va tothom, també guanya el sí. D'una victòria el 21D en podria acabar sortint, n'hauria d'acabar sortint el referèndum pactat, però sobretot el que ens sortiria és que allò que jutgem essencial, que és la continuïtat de Catalunya com a nació i no com a província d'Espanya, continuï sent així.
Com haurien de ser les candidatures? Han d'anar junts, separats? No ho sé. El que sí sé és que crec que els més de 2 milions de catalans que vàrem desafiar els cops de porra de la policia espanyola i la Guàrdia Civil hem de trobar el 21D una papereta que sigui el més semblant a un sí. Amb quin programa? Tampoc no ho sé. I podria anar des d'una coalició molt àmplia demanant referèndum acordat, l'alliberament de Cuixart i Sánchez, diversos partits amb punts comuns al programa, no ho sé. Mirin, la república, de moment, ja es veu fins on ha arribat, però el sobiranisme ha arribat molt lluny. Ara, els que demanen plebiscitàries són el PP, el PSOE i Ciutadans. Ara, els que diuen votarem, els sona aquest crit? Són aquests partits. Ara, els que es manifesten són aquests partits. Fins fa un any hi anaven 4 gats. Per què s'havien de molestar a sortir al carrer si al cap i a la fi Espanya era eterna, per més que els altres cridessin? I aquí els tenen, manifestant-se massivament amb ajuda de gent que va venir de fora i amb la desvergonya de la policia espanyola fent tuits partidistes, com el que acaben de veure i el que ara veuran, manifestant-se, tocant els clàxons de les furgonetes policials i ensenyant banderes espanyoles per la finestra. Insisteixo, fins fa molt poc la majoria d'aquests manifestants no creia que hi hagués res a favor de què manifestar-se. Si ara surten és perquè veuen que això de la independència va de debò. Per cert, alguns, una minoria, tot s'ha de dir, van sortir molt crispats. Estan enfadats perquè els fem sortir al carrer a dir el que sembla indiscutible, que és que esto es Espanya. I de quina manera ho diuen? ¡Viva España! ¡Viva! ¡Cabrones! ¡Con Franco se iba a quitar las tonterías! ¡Sí! ¡Viva Franco! ¡Viva Franco! Y esto es España, ¿eh? Esto es España, el pacifismo que reivindicáis es esto. El pacifismo que reivindicáis es esto. ¿Tú de qué vas? Es esto. ¿Tú de qué vas? Esto es... Tu de què vas? I la màquina a terra. Ministre Zoido, prou d'impunitat de la ultradreta. Detencions, Ciutadans, PSC, PP, hauríem de sentir la vostra condemna d'aquests actes. És la ràbia de l'ofès perquè s'ha de manifestar. Jo havent-me de manifestar com un indepe qualsevol. Jo havent d'anar a votar a unes plebiscitàries com ells volien. No podem deixar que ni de lluny gent com aquesta, violenta, pugui arribar a pensar que mana a la Generalitat. Llibertat, Jordi Sánchez i Jordi Cuixart. Que tinguem un bon dia.